Smile and Learn. Hola de nou, amics i amigues. Avui aprendrem sobre les cartes, per entendre per què encara avui són tan importants. Quina alegria! M'ha escrit la meva amiga Keiko del Japó. Li contestaré. Per començar, hem de saber que una carta és una forma de comunicació escrita a distància. La persona que escriu i envia la carta és el remitent i qui la rep és el destinatari. Les cartes solen escriure's en un to formal, encara que depenent de qui estigui dirigida, això podria variar. A continuació, coneixerem una mica més sobre les parts d'una carta. Aquestes són la data i lloc, la salutació, el cos, el comiat i la signatura. Data i lloc. En primer lloc, sempre trobarem el lloc i la data en què es va escriure la carta. Aquesta informació s'escriu en el marge superior dret. Ho veieu? Salutació. La salutació és la part de la carta on s'indica a qui va dirigida. Per exemple, estimada Keiko o a l'Ajuntament de Madrid. Cos. El cos de la carta és la part més important, ja que conté el missatge que el remitent vol transmetre al destinatari. És on s'inclou tot el que es vol comunicar. Comiat. El comiat és la part final de la carta i conté un missatge per dir adéu al destinatari. Aquesta pot incloure bons desitjos per a qui llegeix la carta o expressions d'agraïment o afecte, com per exemple, una forta abraçada. Signatura. Amb la signatura donem per finalitzada la carta i serveix per identificar la persona que l'escriu. La signatura fa que la carta sigui encara més personal, ja que és un conjunt de traços i lletres escrits per nosaltres. La nostra signatura és única. Postdata. La postdata és una part opcional de les cartes. S'escriu sempre sota la signatura i s'utilitza per fer recordatoris, crides d'atenció o incloure alguna cosa que hem oblidat escriure en el cos de la carta. Per exemple, postdata. No t'oblidis de portar dolços japonesos. M'encanten! Com segurament saps, les cartes s'envien dins de sobres. Perquè la carta arribi a la seva destinació, les dades del destinatari han d'estar escrites a la part de davant del sobre. Així el carter sabrà exactament a on enviar la carta. És necessari que les dades personals del remitent estiguin escrites a la part del darrere del sobre, perquè el destinatari sàpiga qui l'envia. També és important escriure les dades del remitent per si la carta no arriba a destinació, que el carter ens la torni. Per enviar una carta és imprescindible enganxar un segell a la part davantera del sobre. Els segells són petites peces de paper que s'enganxen als sobres com a evidència que el servei postal ha estat pagat. Aquests solen estar dissenyats amb símbols nacionals o algun element de la cultura del país. Les cartes encara són molt importants. Ajuden a les persones a comunicar-se i enviar informació rellevant, especialment en els llocs on no hi ha fàcil accés a internet. Escriviu una carta a un familiar o un amic i així poseu en pràctica tot el que heu après. Li encantarà! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.